Estem davant del Mercat Municipal de Rubí, que és una peça estratègica clau dintre de l'entramat comercial de la nostra ciutat. Aquesta tarda probablement s'aprovarà en el ple municipal una modificació que permetrà que les parades que estan en actiu es reagrupin entre elles i acabin ocupant aquells espais de les parades que malauradament han hagut de tancar. Això és una gran notícia, una notícia importantíssima. És un projecte que ja fa alguns anys que s'havia plantejat i que en aquell moment ningú ens va fer cas. Aquesta vegada els propis paradistes del mercat ho han demanat al govern municipal i ells els han fet cas i això s'aprovarà. Aquesta modificació, conjuntament amb la gran feina de dinamització que fan els paradistes del mercat, la Junta d'Adjudicataris del mercat, farà que finalment aquest mercat municipal, que és tan important per tots nosaltres, vegi la llum al final del túnel una miqueta. Estem molt contents que això finalment pugui ser així, estem encantats que els paradistes estiguin tirant endavant aquest projecte, perquè al final són ells els que estan arrossegant perquè aquest projecte pugui veure la llum ben aviat, i només ens queda donar-los les gràcies per tot allò que fan, no només per obrir cada dia i tenir unes ofertes extraordinàries, un producte fresc i de qualitat boníssim, sinó a més per ser l'ànima del mercat, d'aquest mercat municipal que tant ens estimem tots els rubinencs i les rubinenques i que a més és un mercat reconegudíssim també arreu de la comarca.